El bono de protección social contra las humedades para familias y empresas de Murprotec patrocina este espacio. Començam amb imatges del Reier de Mallorca, situació avui de primavera de ple. Això sí, el dematí ha refrescat lleugerament, temperatura mínima de 8 graus. Aquestes figueres que ja treuen els ulls, ara mateix, amb un valor que estan entorn dels 22 graus de temperatura. Cap en aquest radal de l'illa de Mallorca, hi bufa el vent de llebeig, un vent que supera de manera puntual els 30 km per hora. I de Mallorca anem cap a Menorca, cap a Ciutadella, també amb aquesta mateixa casta de temps. Aquí temperatures mínimes que no han baixat dels 10 graus a Ciutadella, sí que ho han fet, per exemple, punts de l'interior de Menorca, com era el cas de Ferreries. Situació marítima en general tranquil·la, excepte en el sud de l'illa. El vent del sud-oest deixa una situació marítima més alterada, amb ones que superen el metre d'altura. Aquesta situació, però, té tendència a canviar. En vista demà, tenim petits canvis entre la tramuntana i, per tant, canviarà aquesta situació. Començant, però, el cap de setmana de manera tranquil·la. De moment, avui tornem a repetir més o manco els mateixos valors de temperatura que ahir. Tornem a arribar ja a hores d'ara als 25 graus. Es poden superar, com ja va passar ahir, fregant aquests 27 cap a Pollença, cap al nord i nord-est de Mallorca. Tornarem a tenir aquests valors. I durant la nit, temperatures que han pujat lleugerament, mínimes entre els 8 i els 12-13 graus en general. Per tant, no ha estat un vespre fred. Anem a veure les fotografies il·lustren el que dèiem, aquesta situació de placidesa. Començant cap al llevant de Mallorca, cap aquí en Picafort, o també aquesta mateixa situació cap a Ciutat, fixeu-vos amb aquests núvols alts, seran els protagonistes d'aquestes pròximes jornades, el manco fins dimarts. Però també serà protagonista aquest cel destapat i fixeu-vos des de Palma Nova aquesta situació marítima més que tranquil·la. Aquesta imatge espectacular des de Pollença, de Formentor, podíem veure també aquestes pinzellades de núvols alts també des de la badia d'Alcúdia. I el que dèiem, aquest vent del sud-oest, aquest vent de llebeig, que deixa aquesta mà un poquet més remoguda cap en el sud de les illes, com és el cas del sud de Menorca, aquí a Sant Bau, amb aquests bons presents durant aquestes jornades. En canvi, molta més tranquil·litat. Des de Pollença, aquí a la Molins, podíem veure aquesta situació marítima espectacular. I acabem amb aquesta imatge de la madrina de Manacor. Tranquil·litat. Repassant ara mateix quina és la situació. I ho fem començant des de Menorca, des del Toro, a 356 metres. Fixeu-vos aquests 18 graus de temperatura del cel destapat. S'intueixen aquestes pinzellades de núvols, però poqueta cosa. Baratant d'illa, anem cap a Mallorca, anem a 1.000 metres d'altura. Amb aquests són 16 graus, no són 12. Per tant, termòmetres bastant elevats, res a veure amb la situació que teníem fa 48 hores. Aquí, avui, s'intueix, es veu perfectament el Puig Major. I el que dèiem, aquesta bona visibilitat, aquesta humitat baixa amb aquest vent del sud-oest. I acabem cap a Formentera, de 8, de 9 graus ara mateix a la Mola, amb aquest cel en general destapat. I amb aquests núvols prims, que com dèiem, seran els protagonistes d'aquestes pròximes jornades. Bé, anem a veure les imatges del satèl·lit Meteosat, aquesta situació marcada per al cel destapat a nit passada, i aquesta és la línia frontal que demà ens fregarà, ens arribarà molt desgastada, però serà la responsable que barati lleugerament la situació meteorològica de manera exclusiva a punts de Mallorca i també de Menorca. A la resta, pràcticament, no s'entamaran d'aquest canvi de temps. Fixeu-vos com van arribant aquestes ennigolades. Ho veiem amb el mapa isobàric previst per demà. Fixeu-vos aquesta línia frontal, demà migdia ja situada cap en el sud de l'arxipèlag. Darrere ella, lleugera entrada de vent de component nord de tramuntana, de manera exclusiva a Menorca i nord-est de Mallorca, el que dèiem abans. Per demà passat, per diumenge, situació estable, plàcida, anticiclònica,
I fixeu-vos, hem d'anar seguint aquesta baixa. Depenent dels models, l'ubiquen per dimarts, dimecres, cap en el sud de les illes, en canvi n'hi ha d'altres que ja la situen cap per Gèlia. Depenent de la situació final, el temps serà bastant diferent. A dia d'avui no ho poden dir. Haurem d'esperar demà passat. Sí que per dilluns, com dèiem, anirà arribant aquesta línia frontal, que ja ens afectaria dimarts, però no sabem de quina manera. Veiem la situació pel que fa a les temperatures. Estem a primavera i el normal és que vagin canviant i que vagin oscil·lant. Situació, ens posem aquí per avui. Fixeu-vos, aquesta anomalia, per demà, aquesta anomalia negativa entre aquest vent, davalla la temperatura. A partir de diumenge i sobretot entre dilluns i dimarts, fixeu-vos, ens posant en aquesta bombolla d'aire càlida, i per dimecres pareix que la situació, depenent del model, ja ho donem, però en general pareix que tornarien a davallar amb aquesta possibilitat de precipitacions. Ho anirem seguint. De moment, el que tenim més clar és la previsió per avui ja vespre, una previsió marcada per l'arribada d'aquest nigulats prins, tendran sol, ressol, arreu de les illes. Continuarem amb aquest vent del sud-oest, que bufarà en cots moderats, pot superar de manera puntual els 40 km per hora. A la mà tindrem maró, marejol en el nord de les illes, allà tranquil·litat total i absoluta, i aquesta maró fins i tot radals de forta maró cap en el sud de Cabrera. Per demà dissabte arriba un poqueu d'aire fred, també arriba més humitat i augmenten els núvols. Aquest ambient variable a Menorca, poden arribar a caure 4 gotes. En el cas de Mallorca, esperam bastant de sol cap en el ponent, també cap en el migjorn. I sí que el mitjan de matí, migdia, hi ha la possibilitat de creixement de núvols cap en el sector sud-est, est de Mallorca. I no descartem, ja ho tenim, de manera bastant puntual, qualque ruixat. Serien fenòmens localitzats. Si arriben a créixer amb força aquestes ennigulades, aquests ruixats podrien ser moderats. Molt localitzats, ja ho tenim. De fora d'aquest radal xerrarem de sol. També ho farem cap a Eivissa i Formentera, jornada de cel destapat amb aquests vents febles, qualque cop moderat a Menorca, de Graial, tramuntana. I temperatures que no canvien cap en el migjorn i ponent de Mallorca, màximes entorn dels 20, baixen lleugerament a Eivissa i Formentera i davallen 4, 5, 6 graus cap en el nord, nord-est de Mallorca i Menorca, on avui tenim aquests valors tan elevats. Per tant, aquest dissabte un poquet dividit, depenent de l'indret del radal on ens trobem. Diumenge, jornada anticiclònica, diumenge en general de sol, de pinzellades de núvols, un dia bastant semblant al d'avui, temperatures que no canvien gaire. Per dilluns puja el termòmetre, amb aquest augment de núvols, sobretot a partir del capvespre, ja ho veiem. A partir de dimarts no està gaire clar, segurament aniria arribant aquella línia frontal, i a partir de migdia i capvespre augmenta la probabilitat de veure ploure, principalment a Eivissa, Formentera, i ja durant el vespre en el cas de Mallorca i Menorca, però el que dèiem abans ho hem d'anar seguint. De moment ens quedem amb aquesta situació anticiclònica, demà amb aquesta petita possibilitat de qualque ruixat cap en el llevant de Mallorca i a la resta. Tranquil·litat, aquí ho deixem, bon cap de setmana. El bono de protección social contra las humedades para familias y empresas de Murprotec patrocina este espacio.